ja fa uns quants anys, el 2012, vam veure que hi havia molt d'excedent alimentari a la ciutat i que, a més, per un altre costat hi havia molta gent que no tenia diners per posar un plat a taula, amb la qual cosa vam estar parlant amb el Banc d'Aliments i també amb les entitats que distribuïen per buscar la fórmula de posar aquest excedent alimentari en el plat d'aquestes persones. Vam veure que el nostre banc d'aliments, per la forma que estava organitzat i que funcionava i amb els voluntaris que tenia, no tenia aquesta capacitat logística de poder fer aquest transport. Amb la qual cosa, el que vam fer és, des de l'administració, des de l'Ajuntament, crear el programa de gestió alimentària. Aquest programa què fa? Doncs agafa els aliments que són comestibles però que no són comercials, els treballa perquè, seguint tot el procés, la cadena de fred que no es trenqui i totes les garanties alimentàries durant tot el procés, el puguem portar en aquestes famílies que, si no, difícilment podrien tenir una alimentació equilibrada. L'inspector va, primer que tot, a l'empresa que farà la donació i li explica de quina forma l'ha de fer amb seguretat alimentària. Fem aquesta primera part, el taller Baixcamp el que fa és que cada dia va a recollir a qui ens fa les donacions amb el camió refrigerat, es porta aquí en aquesta sala, en aquest espai, es rep el producte, es pesa, de manera que tenim control de qui fa la donació, quanta quantitat de producte ens està donant, i després de seguida ja entra en aquesta sala, que és una sala que està temperada per poder fer el triatge. Aquest producte es prepara de manera que la mateixa tarda estarà preparat per cada una de les entitats que aquella tarda repartiran. I llavors es fa el procés invers, es posa a dalt del camió, el camió va a l'entitat té una nevera i un congelador, de manera que just arribar ho posa a nevera o congelació i a partir d'aquí ja, quan hi van arribant les famílies, ho va entregant. En aquest moment tenim 16 entitats que fan la distribució a la ciutat, tant els punts de Càritas, Creu Roja, com altres entitats socials que fan aquesta entrega a les famílies. I per altra banda tenim 11 entre supermercats i hipermercats i també les parades del Mercat del Camp. El Mercat del Camp es el mercado centralizado de todo Reus que suministra fruta y verdura. Son mayoristas para los minoristas. Hay que recalcar que no solamente el Mercat del Camp dona para este programa, sino que también otros supermercados también dan. Venimos 5 personas casi siempre. 3 somos del Banco de Alimentos y 2 son de Baixcamp, de los talleres ocupacionales Baixcamp. Cuando comenzó la novedad hubo mucho ánimo, hubo grandes donaciones, ¿no? En los últimos años ha bajado, se nota que ha bajado, claro. Hay que pensar que la crisis les ha hecho a ellos ajustarse un poquito más en sus necesidades, con lo cual también bajan las donaciones a nuestras necesidades. Ha descendido un poco con los años. Son mucho más conscientes que al principio de donar cosas. Se han hecho más sociales, por así decirlo. El Banco de Alimentos tiene una trayectoria ya social de muchos años. El Premio Príncipe de Asturias obtuvo en el 2012. Es una garantía de seriedad, ¿no? De que lo que recogemos sí que va directamente a los necesitados.